Hola, bon dia, xics. Bona vesprada. Quan em vegeu, per això del discurs, no sé quan el veureu. Mireu, he decidit un poc fer-vos una sèrie de classes virtuals que no es poden ser igual que la presència. Això és la importància de l'institut. Jo us adonareu que us faltarà l'institut. Mireu, com el dilluns 23 vull fer-vos una proveta sobre, perquè no oblideu sobretot els pronoms febles i auxiliars Marc, doncs tinc este PowerPoint, no sé si haureu vist el vídeo, el reportatge, però vaig a comentar-vos un poc perquè l'entengueu millor, perquè és una de les figures més importants de la literatura, ja no catalana, sinó mundial. Tenim auxiliars Marc, que és el poeta, el millor poeta del segle d'or. Bueno, podeu veure que, bueno, sentireu pot ser el Spotify, així hi ha un poquet de musiqueta de fons, perquè passa com no és premium i seran els anuncis. Mireu, us podeu fixar que aquesta és la representació d'Ausias Mar, que té unes fletxes, per tant, podem deduir que era un cavaller. Però per entendre, mal, poetes del segle d'or, primer hem de fer veure la situació que hi havia en la Corona d'Aragó, entre Catalunya, diguem Barcelona i València, unes diferències que van determinar el pas de Catalunya a València. Primer, són unes qüestions, una qüestió econòmica i social, un poquet del que estem vivint ara i que Bill Gates ja va pronosticar a l'any 2000, xics. El 2009, que si no recorde mal. Mireu, va haver sobretot una epidèmia de la pesta negra, que sabeu aquesta malaltia que van transmetre les rates. Tenim la mort sense descendència de Martí l'Humà, era el rei d'aquella època, i quan no tenim un rei, doncs no mana ningú i no hi ha un seguiment. Tenim en 1412 el compromís de Casp, mal, el que estava dient vos, hi ha una disputa per a veure qui vol ser el rei. Tenim les revoltes antisenyorials de camperols, que són lluites entre el poble i els burgesos. Perdó. I, doncs, una guerra civil. Què produeix aquestes situacions socials i econòmiques, que el centre polític i econòmic passe a ser València, on s'incrementa la població, hi ha una expansió econòmica comercial, tenim la ruta de la seda que arribava a Alacant i a València, i mireu, en els arts tenim les construccions de grans monuments del gòtic que si anem a València es poden comprovar. Tenim les torres de Serrans, on fan el discurs, els fallers, on comença la festa de les falles, les torres de Quart, el Palau de la Generalitat i la Llotja de València i la Catedral. Després, a nivell literari, doncs ja hem parlat de Joan Ruiz de Corella, i hem parlat de Sor Isabel de Villena, de Jaume Roig, i ara toca parlar en poesia d'Ausiàs Marc. No oblidem que la literatura té a veure amb la llengua i jo us he parlat, a vegades no m'ho feu cas, de l'estàndard i al segle XV va haver un intent de normalitzar la llengua. Per què? Doncs perquè teníem la llengua, la gent ja no parlava el llatí i van començar a unificar la llengua. Això es diu l'estàndard. Va començar Jaume I amb un ens normatiu, un ens administratiu, que es va dir la Cancelleria Reial i que va continuar durant molt de temps. També afegim doncs, que teníem mantenir les quatre cròniques. Recordeu que ja hem parlat Sor Isabel de Villena, la primera dona que escriu en valencià i amb una certa riquesa lingüística. Jaume Roig, estic repetint-me un poc, és que vaig tallant els vídeos, per a que no es facin molt llarg i després es puga editar. Mireu, el clima literari de la València del segle XV, doncs tenim encara la poesia trobadoresca, que és un fet diglòssic. Poetes catalans, valencians,
que no escribien en valencià, que no escribien en occità. Què més coses? Doncs tenim l'humanisme, la fem molt pesat, l'obra de Dante Alighieri, Francesco de Petrarca, el Giovanni de Boccaccio, obres que s'escriuen en aquest temps que estem veient. Perdó, mira, també hi havia una qüestió que eren tertúlies, certàmens. Què provocava, què feien les tertúlies? Que la gent parlava sobre què? Sobre obres, sobre literatura. I certàmens poètics que feia que la gent escriguera. Aleshores hi havia una certa vida cultural, riquesa cultural, que passava a la gent, a la societat. Tenim poetes del segle XIV que no ens interessen molt, però que marquen el que són els que comencen a escriure. Pere Marc, mal, el pare de d'Ausiàs Marc, Jaume Marc, era l'oncle. Tenim els jocs florals, que ja parlarem al segle de la decadència, que eren uns jocs, un concurs literari, perquè ho entengueu. I ja abans d'Ausiàs Marc, el poeta més important és Jordi de Sant Jordi, mireu, que va ser cambrer d'Alfons el Magnànim. El Magnànim, Alfons el Magnànim va ser un rei. I què passa? Doncs el fet de ser el cambrer, estàs vivint en la cort, doncs tot ple de luxes. No sé, no esperem en Jordi de Sant Jordi i sí que comencem a veure Ausiàs Marc. Bé, com tot, un poc la biografia d'Ausiàs Marc, doncs sembla que va néixer a València el 1397 i pertany a la petita noblesa, és a dir, que vivia sempre en un ambient de diners, això és molt important. Va ser militar, va ser cavaller i va dur una vida apassionada entre desafinaments i relacions amoroses. Va estar casat dues voltes, 40 anys, casat amb Isabel Martorell. Us sona el cognom Martorell? Que ja ho hem vist. Però enviudà 2 anys després, si no morir la dona. I es torna a casar amb Joan Escorna, això és un fet bastant important, que també va morir molt jove. El seu mare va morir el 3 de març de 1459 i va deixar 4 fills il·legítims, no, va deixar 8 fills il·legítims, el que suposava. Mireu, això és molt important perquè es va casar dues voltes, recordeu que estem en una idea teocèntrica, Déu és el centre de totes les coses, i al final ell veia que pecava i se n'anaven altres dones. Un poquet perquè ho entengueu. Mira, la seva poesia va suposar el trencament amb la poètica trobadoresca. Si els trobadors, és a dir, si els poetes valencians escrivien en occità, Ausiàs Marc, la primera cosa molt important que tenim, és que va començar a escriure en valencià, sense occitanismes. És una poesia personal, sincera, amb moltes profundes reflexions sobre l'amor, i destaca el to intimista de reflexió personal. Aporta el seu jo de tot allò que viu. I va ser conegut com en l'oscuro per la seva duresa de la seva expressió i la violència sintàctica dels seus poemes. Si llegim un poema d'Ausiàs Marc, en valencià del segle XV, no l'entendrem. D'acord? Més cosetes. Mireu, la seva obra, a posteriori, es divideix, i això ho preguntaré, d'acord? Apunteu-vos, això ho preguntaré, en cants. Cants d'amor, cants de mort, cants morals i cants espirituals. Cas d'amor, agrupats en funció dels senyals. Què era el senyal? Que després el veurem i suposo que ho haureu vist al documental, el nom de la dona amagat. Mal? El cas de mort, sis ja els poemes dedicats a plànyer la mort de la dama i la angoixa pel destí de l'ànima, no sabeu què passarà. Morals, fa una anàlisi introspectiu sobre els seus sentiments i contradiccions i el camp espiritual és un únic poema de 224 versos, que són estrams, una mena d'escriure versos, on el poeta invoca a Déu perquè l'ajudi a vèncer la falta de religiositat. És una crisi espiritual que té. Els cants d'amor, el que us deia, el nom de la dona
de la dama maga, plena de Sein, el Sein es de inteligencia, Gir entre Cars, un Gir es una flor muy bonita, un Card es un cardo borriquero, amor, amor, o foll amor, os fará risa que esta paraula, pero follar en valencià significa embogir. I món darrer, bé. Ah, escriu 128 cançons agrupades en els 5 cicles que hem vist abans, val? Més coletes. O sigui, es teoritza sobre l'amor que apareix en tensió entre dos pols, l'amor sensual o foll, el carnal, i l'amor intel·lectual, l'espiritual. Més cosetes. Bueno, si teniu, plena de seny, els va explicant els diversos senyals, això és qüestió vostra, però no feu-ho molt, molt pesat. Si premeu l'enllaç, en teoria, s'ha d'obrir el poema, val? El Gir entre Cars és el nom que amagava la dona Teresa. No, no sé si s'obri. Bé, no s'obri, però ja hem veu més. Amor, amor, doncs hi ha escrit en la bellesa. Món darrer bé, dos poemes dirigits probablement a la seva segona dona, Joan Escorna. O foll amor, deu poemes en què se sent pecador. I les semblances amb els trobadors, per exemple, la qüestió temàtica, amor, malaltia, d'amor, desig d'amor. Mireu, si t'agrada a classe, us explicaria que abans, quan teníem, quan s'enamorem, on desenamorem, el cos, la nostra ànima, doncs, es perturba, canvia d'estat. Per tant, no sabem, es tractava com una malaltia, n'hi havia beuratges, n'hi havia llibres per a curar aquesta malaltia. La mètrica era igual que els trobadors, els procediments estilístics, l'ús del senyal, i és un poeta medieval perquè el seu centre de món és Déu. Ausias, les diferències. Doncs els trobadors escrivien en occità, Ausias en català, en valencià. Poesia, la poesia és un cliché literari, la poesia amorosa és més personal. To, de la ment, to més intimista. La mètrica, tenim cançons en tornada al final de cada cobla, les cançons en tornada al final de poema introduïda pel senyal, l'estil és ric i trobar lleu, això ho vam veure, dos tipus d'estils que tenen els trobadors, Ausias Marc és molt dur, i hi ha una nova visió del tractament de l'estimada que té carn i ossos. Bé, així ho podeu llegir, que és la continuació dels poemes anteriors, i doncs els estils, els recursos literaris que trobareu en el poema d'Ausias Marc, sobretot hiperbatons abundants, comparació, interrogacions retòriques, metàfores, i això. Per què la importància d'Ausias Marc? Doncs és un home de lletres molt reconegut dins de la literatura valenciana medieval. Fou un poeta molt llegit i va ser el poeta que trenca amb l'estil dels trobadors. La modernitat de la seva obra, ja l'hem repetit, mireu, usa per primera vegada el català en els seus poemes, se separa de la poètica trobadoresca. A veure, és difícil veure-ho, però tenim una poesia trobadoresca i Ausias Marc trenca tots els esquemes i té una filosofia sobre l'amor molt, molt innovadora. Bé, fins així. Espero que us hagi agradat. M'ho podeu dir, si us ha agradat o no, ara ho penjaré en el Classroom. Primer ho munte i després ho penge. I també donar-vos molts ànims i que tingueu paciència, calma, que anireu obrint-vos les tasques a poc, però sobretot llegiu el que us posem en les instruccions, per a no equivocar-vos. Vinga, xics, molts ànims.